El ple de Granollers de dimarts va rebutjar una moció del Partit Demòcrata i de Demòcrates per Catalunya per donar suport als acusats de convocar el 9N i encoratjar els granollerins a participar a la concentració que es farà dilluns vinent abans no comenci el seu judici. Aquest dijous, el líder de la formació, Àlex Sastre, ha criticat els vots contraris del Partit Socialista, Ciutadans i el PP. Sastre ha explicat que ells van canviar diverses vegades el text de la moció per intentar comptar amb el suport de més formacions. Ha reconegut que no podien acceptar que es retirés la part en què es feia una crida a participar a la concentració que hi haurà dilluns que ve a les portes del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per donar suport a Mas, Ortega i Rigau. Sastre ha fet una crida a la participació. venim treballant No es jutja només a tres persones, es jutja la democràcia en ple i per tant això creiem que ens ha d'interpel·lar no els independentistes sinó a tots els demòcrates i és per aquest motiu que nosaltres volem doncs, encoratjar a la gent de Granollers a fer, a fer aquest pas i assistir al proper dia, dia 6 en aquesta, en aquesta manifestació.